Se celebra avui el Dia Mundial dels Aiguamolls. No és extremament conegut, però ben segur que escoltareu algun polític destacant les meravelles d'aquests rics ecosistemes. Parlar sempre queda bé. Actuar ja és una altra cosa. Perquè no sé si sabeu que un 60% dels aiguamolls ja s'ha assecat on està a prop, que són reservoris molt crucials per a la vida i proporcionen beneficis a l'entorn, a les espècies i també als éssers humans. Però gran part de l'aigua que contenen es filtra des dels aqüífers, el magatzem subterrani que les activitats extractives s'encarreguen de malmetre. Un 75% de la despesa prové del sistema de ramaderia i agricultura industrial. D'una banda, el regadiu, que fomenta una producció d'aliments accelerada i es realitza fins i tot en arbres com les oliveres, que aguanten molt temps en clima eixut. I de l'altra, l'entramat de granges industrials que contaminen el sòl i extreuen l'aigua per abeurar els pobres animals i netejar els complexos. Es calcula que sols la indústria porcina gasta l'any prop de 90 hectòmetres cúbics d'aigua, més del que produeixen les dues dessaladores que hi ha en marxa, el Prat i la Tordera, que per fer-ho emeten 26.000 tones de diòxid de carboni. Hi ha més usos abusius, en parlarem un altre dia. Si els voleu conèixer tots, podeu omplir el formulari a l'enllaç de la descripció per enviar-vos-ho tot sense cap cost. Ja veieu que parlant de sequera, potser tot no és culpa nostra.